És curiós, perquè m'he passat tota la meva infantesa anant a missa els diumenges amb els meus pares, però va haver-hi un moment en què em vaig despenjar, un moment de la meva vida en què em vaig despenjar i he estat molts anys absolutament despenjada. I el record que tinc de llavors potser és fosc inclús, de la idea de la fe i de creure en Jesús, és fosc, ho trobo com una idea trista, i anar a missa era com avorrit i trist. I de cop, doncs, la meva vida ha fet un canvi, m'he retrobat, he retrobat la fe, i és curiós perquè la veig i la visc d'una manera molt diferent, amb molta alegria, amb molta felicitat. Anar a missa no és allò tan avorrit que recordava. T'hi trobes amb persones que han viscut el que tu estàs vivint en aquest moment i ho veus com una esperança i com un recolzament en els moments dolents, en els moments bons. És allò que et dones gràcies perquè tot el que t'envolta ve d'algú, no? I aquest algú està per tu i per tots els que tu estimes.